Bona tarda a tothom. Ahir vam començar la festa major amb un pregó institucional amb la Berta Rodoreda, la nostra treballadora social del CAP, que va fer la inauguració de la festa major de Sant Pere 2024, i com cada any després ve la presentació o la inauguració del nostre pregó infantil amb els més petits del poble, que us volen presentar el programa que teniu en paper i en redes socials per totes bandes, el programa de la festa major, però ells us ho presentaran des d'una mirada més d'ells, com si diguéssim. Tenim aquí consellers de 5è i 6è, nens de 6è que l'any que ve ja no els tindrem, que aniran cap a una nova etapa cap a l'institut i que serà el seu últim pregó infantil. Però dins el programa, si heu pogut llegir, hi ha activitats que ells han pensat, ells han madurat i han convençut al regidor de festes per poder incloure-les, o sigui que també felicitats per la vostra tenacitat incorporar aquestes coses que us aniran dient ells. Així que res, jo ja plego i us deixo amb el pregó del Consell dels Infants. Adrià, quan començo? Bona tarda. Som els consellers i conselleres del Consell dels Infants i som aquí per informar-vos de les activitats que es faran per Festa Major. Festa Major? Sí, Festa Major, que ja ha arribat. Doncs què, ho expliquem? Per començar, l'1 de juny s'obren les piscines. Què? 1 de juny? Si avui ja estem a 7. Fa gairebé una setmana que ja van obrir. Segur? A veure, de tots i totes que esteu aquí a la plaça, qui ha sigut el valent i s'ha banyat? Ja veig que sí que hi ha valents i valentes. Va, seguim, que si no s'acabarà la festa major i nosaltres no haurem començat. Quan acabem el pregó, nosaltres, Si és que l'acabem. hi haurà gran espectacle infantil de la colla pirata. A les 8, l'entrada de les penyes i després el sopar popular. Que ningú s'oblidi de portar el seu plat. I després, ballarua Cal Llobet amb la Boitger Lennon. I encara més tard, la Rua de les Penyes amb la xaranga Tsunami Show. I pels que encara aguantin, seguirem a la festa amb DJ Gandhi. Dissabte 8 de juny. Ui, dissabte, moltes coses. Massa coses. Amb el concert de l'Escola de Música comencem el dia amb bona melodia. I per anar omplint la panxa, el 17è concurs de la Paelles al Sol. Al Sol? Sí, el sol. Quina calor! I després de dinar, com que hi ha doble programació amb tantes activitats, que ens haurem de partir per la meitat per poder-ho veure tot. Amb la panxa ben plena, gaudirem veient les nostres activitats esportives de l'Esport Centre. Al recinte de Penyes hi haurà una gincama aborigen. A les 6, dues ofertes musicals alhora. Una orella per cada banda, Residents in the Village i concert amb Orquestra Meravella. A les 7, futbolí humà i espectacle de circ. Què preferiu? A nit, màgia, ball, concerts, cercavila i encara més concerts. Segur? Podrem amb tot? Això és un no parar. Diumenge a les 6 del matí, quan alguns encara no hagin anat a dormir, els més matiners i matineres es despertin i hi ha les matines amb la xaranga. Un bon esmorzar amb coca i xocolata i el toc de campanes ens acabarà de despertar del tot. A continuació es farà la matinal de cultura popular. Més música i dinar de valents i valentes de les penyes. A veure qui aguanta el ritme. A la tarda, festival de colors, festa Holi. Quan anem ben pintats, sardanes i circ. Vaja, potser millor si abans fem una aigüeta, no? També tindrem el concert amb la nostra estimada Anaïs Vila, que ens presentarà el seu nou disc, Ara Sempre. Quines ganes de sentir-lo! A les 9 tenim el nostre sopar.
El sopar per nens i nenes que organitzem des del Consell dels Infants. I qui prepararà el menjar? Nosaltres! I de què seran els entrepans? De formatge, llonganissa, tonyina i pernil dolç i salat. I ballarem? Sí, tindrem una bona sessió de disco amb DJ. I pels grans, que segueixin sense parar ballaruca a Cal Llobet i al recinte de Penyes fins a altes hores de la matinada. Vinga, ja arribem al dilluns. Ja s'acaba? Si encara estem senceres, sí. Va, som-hi. A la plaça Gran, festa infantil de bon matí i al migdia ball a Cal Llobet. Pels supervivents, dinar trinxat al recinte de Penyes. I com que Sant Badó són fortes i valentes, a la darrera tarda segueix sent molt activa. Festa aquàtica a la piscina. Futbol, bombolla al paller. Que això va ser una proposta nostra. A les 7 hi ha la botifarrada popular a la plaça Gran. Que no menjarem cap vegada a casa en tots els dies. Semblen unes jornades gastronòmiques. I el fi de festa amb habaneres. I això és tot. Tot? No. Aquest any hi ha novetats a Cal Clarasó, ple d'activitats pels i les joves. Jocs, microobert, bous de foc, esports, DJ, jocs de taula i un friki bingo. I hi ha fira aquest any? Sí, fira cada dia. I food trucks per seguir menjant. Ja ho tenim, això? Sí, ja s'ha acabat. Arribem a dinar. Toca tornar a l'escola. Sort de l'horari intensiu. I només ens queda per dir-vos... Bona festa major!